una empresa? Suspensió de pagaments vol dir que tu no pots pagar a la gent. Aleshores, suspensió de pagaments, Maria no es diu així, no? Però quan una persona o una empresa o una institució no pot pagar a tothom, doncs es deixa de pagar a tothom i s'intenta reorganitzar tant les despeses com els ingressos per, en el futur, poder pagar a tothom. El que no pot fer és fallida, diguem, no pot desaparèixer un ajuntament, però sí que hi hauria un moment en el qual s'hauria d'aturar tot, intentar reestructurar financerament l'ajuntament i a partir d'aquí tornar a continuar. Això voldria dir que hi hauria o canvia el procés d'ingressos o algunes de les coses, algun dels serveis que estan fent ara els ajuntaments, doncs els hauran de deixar de fer per manca de diners. O pujar uns impostos. Això és el que vull dir amb reestructurar els ingressos. Sí. Ja, molt bé, perquè ajuntar ajuntaments, o sigui, que comparteixin despeses, uns quants ajuntaments d'una mateixa zona, això podria arribar a ser viable? Home, una de les coses que jo crec que ha passat amb els ajuntaments és que molts d'ells han intentat fer coses que no calien perquè estaven a llocs, diguem, propers. Per exemple, els palaus d'esports, a les grans piscines municipals, moltes d'aquestes coses sí que es podrien, amb ajuntaments petitets, podrien compartir. Però, en canvi, durant els darrers anys, o com que hi havia aquest excés de diners o aquesta abundància de diners degut a la bombolla immobiliària, doncs molts ajuntaments han aprofitat per fer doncs, coses que potser no eren molt necessàries i que haguessin pogut compartir amb altres ajuntaments. Sí, tens raó. Sí, que haurem d'esperar que trobi una solució. El govern central ara està estudiant la manera doncs, de donar-los unes línies de crèdit especials. Sí, el que passa és que el govern central també està restringit perquè el govern central recorda que té un altre govern per sobre, que és l'europeu, que li ha picat la cresta per gastar massa. I el que ha passat, aquí vam discutir fa uns mesos el dèficit extraordinari que tenia el govern espanyol, degut a les mesures que es van prendre en aquell moment, sembla que el dèficit s'ha tancat una miqueta i ara el govern ja torna a sentir-se valent i ja sembla que vol tornar a gastar, ja vol tornar a fer, ja van anunciar que farien més infraestructures de les que havien planejat inicialment i ara ja volen tornar a trobar diners per als ajuntaments. Jo crec que això és anar en la direcció equivocada. S'ha de fer un pla d'austeritat per tancar el dèficit, tornar a tenir superàvit, promoure el creixement econòmic i a partir d'aquí ja veurem. Ara és massa d'hora per tornar a repartir diners. Sembla que vinguin eleccions. Mm-hmm. És que els diem, doncs, en els ciutadans que van sentint, és que els ajuntaments no tenen diners, o poden pagar i tal. És veritat. Sí. És veritat. I què? No, doncs que els ajuntaments, com qualsevol família, això passa a moltes famílies també, un membre de la família ha anat a l'atur, o bé ens han deixat el salari, i llavors, com hem fet totes les famílies, que hem reestructurat les despeses, no podem gastar tant com abans, doncs el mateix ha de fer l'ajuntament. El ciutadà també pot ajudar a estalviar a un ajuntament o no? No, l'ajuntament, bueno, podria no requerir despeses, però en general l'ajuntament, l'única manera que l'ajudes és d'aquesta forma no voluntària que es diu impostos. Molt bé, doncs anem per la segona qüestió. És una cosa que m'ha passat a mi, Xavier. Resulta que aquest estiu vaig anar a Zimbàbue, a l'Àfrica, i en arribar vaig preguntar al taxista que em portava si on podia canviar bitllets del país. I em va dir que no calia perquè funcionaven amb dòlars americans. Però em va dir que si volia em podia vendre doncs, per $2 un feix de bitllets zimbabuesos perquè els tingués com a record. I atenció als bitllets que em va donar, que fins mesos abans doncs, estaven vigents en el país. Un bitllet de $750,000 zimbabuesos, un altre de $5 milions. Aquest és de 10 milions, un altre de $2 milions, $50 bilions, un bitllet de $50 bilions, i atenció a la màxima exponent del surrealisme, que és aquest de $50 trilions. I ho portes a la butxaca, Ho porto a la butxaca. Amb això, només amb això, podria comprar gairebé que tot el deute que té el govern espanyol. Si fossin euros. Si fossin euros, sí. Com pot passar això, Xavier? Com pot ser que un país acabi emetent bitllets per aquests valors i que acabin no valent res? Sí, això és un fenomen que s'ha donat en diversos episodis de la història, que es diu hiperinflació. De fet, la meva primera feina com a economista, l'any 85, va ser a Bolívia.
Jo era un expert en això, en economia monetària, i vaig anar a treballar a Bolívia perquè volia passar exactament el mateix. Tenien una inflació del 25.000%. Aquí ens preocupem que ho tenim al 3, al 4%. 25.000%. Els preus es doblaven cada 4 hores. Els diners perdien valor, perquè, clar, tu el dematí tenies 1.000 pesos, a la nit aquests 1.000 pesos no servien per res. Si entre que demanaves un tallat i el pagaves, pujava de preu. Això passava. En els bars la gent es demanava 5 cerveses per tota la nit, perquè preferien tenir la cervesa calenta que no pas pagar-la al final i que fos el doble de cara. Mm-hmm. I, per tant, passen coses molt, molt, molt lletges quan hi ha aquests processos d'hiperinflació. Els processos d'hiperinflació bàsicament passen perquè el govern té una màquina, el govern és la institució que normalment té associat un banc central, que és el que fa els bitllets. Aquest bitllet és un paper blanc, el posen en una màquina, a vegades l'hem vist per la tele, allò, sí. Passen uns papers blancs, els imprimeixen i surten tot això imprès. Per tant, uns papers que en teoria no valen res, un paper blanc com aquest, i passes per la màquina i val 50.000 milions o 50 trillons o el que sigui. Val? El problema és què passa quan tu imprimeixes diners. I la resposta la veiem claríssimament quan ens adonem per què serveixen els diners. Els diners en si no són valor. Mm-hmm. Els diners serveixen per comprar coses que tenen valor. Tu el que té valor per tu, doncs, que sé, és un bistec, un pollastre, un rellotge, coses que a tu t'agrada tenir. Els diners a tu, en teoria, no serveixen. Per si sols. Per si sols no serveixen. Serveixen en la mesura que et permeten comprar les coses que a tu t'agraden. Portar diners a la butxaca no és útil si no és perquè et permet comprar coses que t'agraden. Per tant, els diners són coses que serveixen per comprar, per intercanviar. Vale? I ara imaginem-nos, per veure què passa quan tu imprimeixes diners, imaginem-nos que en una economia doncs, hi ha, jo què sé, aquests dos gots d'aigua, i nosaltres el que necessitem és comprar aigua amb diners. Hem d'intercanviar diners per gots d'aigua. Sí. Imagina't que a la nostra economia només hi ha 2 euros. I els hem de canviar, o 2 pesos, o 2 dòlars d'aquests. I els hem de canviar per aigua. Quant val aquest got d'aigua? Doncs un. Un. Ara imagina't que el govern imprimeix i més diners, fa la mandra a la màquina, i en lloc de 2 pesos, ara tenim 20 pesos. Quant val cada got d'aigua? 10. 10. Ara el govern segueix imprimint i però sí, el govern representa que va imprimint diners, però no té la riquesa per canviar-los, per entendre'ns. La fal·làcia de imprimir diners és que a mida que tens més, ara tinc 20.000. Clar, tinc 50 trillons de cop i volta. Però a l'hora d'anar a canviar, resulta que el mateix got d'aigua ja no val un ni 20, sinó que val 50 trillons. Per tant, no has creat riquesa. La riquesa és el got d'aigua. La riquesa és el que produeix la gent. La riquesa de les nacions és la producció, el que fem. Les galetes, els ordinadors, les coses físiques que fem. Els diners no són. Els diners només serveixen per comprar. I quan tu imprimeixes molts diners, et creus que ets molt ric, perquè portes molts zeros a la butxaca, però a l'hora de la veritat segueixes podent comprar un got d'aigua. És a dir, quan tu imprimeixes diners, l'únic que aconsegueixes és pujar preus. Clar. Però llavors aquest president de Zimbàbue, el Robert Mugabe, és un inconscient, un irresponsable, o feia una cosa que no servia per res. Que no servia per res. O sigui, deia, és igual, que falten diners, ja n'imprimeixo més. Exactament, exactament. I en realitat no volien per res. En realitat, bueno, amb ell sí que li servia, perquè hi ha un moment abans que pugin els preus, que ell, que té els calés, compra coses. Clar. És a dir, ell durant la nit, tu estàs dormint amb els teus 50 milions d'euros, ell, 50 milions de dòlars zimbabuesos, ell al mig de la nit imprimeix uns quants milers de milions, compra coses, fixa't, el moment de comprar, puja la demanda, això fa pujar els preus, tu quan et lleves amb aquells 50.000 milions que ahir tu podies comprar un got d'aigua, com que el govern al mig de la nit ha anat i ha comprat coses, ha fet pujar els preus, doncs resulta que tu no pots comprar un got d'aigua, sinó mig got d'aigua. És a dir, has perdut mig got d'aigua. I el govern l'ha guanyat. Clar. Per tant, d'alguna manera, quan el govern imprimeix diners, t'està fotent el got d'aigua a tu. Jo tinc una altra incògnita. I és per això que ho fan. Ho fan perquè és com un impost, de fet. És com si traguessin diners a tu, se'ls queden ells, però la conseqüència és que fan pujar els preus. I que acabes rebentant l'economia del país. Acabes rebentant l'economia, tens una hiperinflació, la gent no és més rica, la gent li han robat un tros de la seva riquesa perquè no tenen tant de poder adquisitiu, se l'ha quedat al govern, i aquest tipus d'impost, que s'anomena impost inflacionari, això té un nom, es diu impost inflacionari perquè, de fet, el govern t'agafa recursos i se'ls queda ells a base d'imprimir diners i crear inflació. Aquest impost inflacionari, fixa que és un impost
no democràtic. No. Ningú l'ha votat. L'impost a la renda el votem en el Congrés, o el voten els nostres representants. L'IVA el vota el Congrés, els nostres representants. Aquest, el president, diguem, de manera secreta durant la nit, et fot els calés sense passar pel Congrés i sense demanar permís a ningú. Sobre el tema de la fabricació de diners, resulta que tots els governs tenen deute, tenen problemes de diners, sí. Els particulars, etc. Clar, la pregunta que es faria un nen, o que em faig jo mateix, és, bé, si falten diners, per què no en fabriquem més? Doncs per això, perquè si tu fabriques diners, en realitat no crees riquesa, l'únic que crees és pujar preus. L'únic que fas és pintar paper. És la mateixa explicació que Àfrica aplicada al Banc Central Europeu, diguem-ne. Exactament. Si el Banc Central Europeu es dediqués a comprar el deute del govern espanyol a base d'imprimir diners, aleshores el que faria seria pujar els preus i, d'alguna manera, també estaria agafant, diguem, riquesa de la gent i quedant-se-la ell, perquè, diguem, si tu tens... Tu imagina't que tu tens, tu, com a comprador de deute, quan el govern s'endeuta, fa un paperet que diu jo pagaré d'aquí un any, al senyor que tingui aquest paperet de deute, li pagaré 1.000 euros més interessos. I tu, avui dia, amb 1.000 euros, doncs pots comprar 1.000 gots d'aigua. Ara imagina't que el govern, durant aquest any, imprimeix diners i els gots d'aigua es doblen. És a dir, puja la massa monetària, pugen els preus, el got d'aigua ja no val un euro, sinó que val dos euros. Aleshores, d'aquí un any, quan el govern et torni, et tornarà 1.000 euros, perquè el paper diu jo li pagaré al portador 1.000 euros més interessos. Però ja no serviran pel que servien. I només et servirà la meitat. Per tant, això es diu inflacionar el deute. El govern, de fet, pot reduir el que paga a base d'inflacionar-ho, però fixa't que això no és res més que robar-li els diners als tios que t'han donat un crèdit. El tio que té el deute acaba perdent la meitat dels calés. I escolta, i això que es diu que la riquesa d'un país, tot el que té amb diner un país, ho té també amb or? Això era el segle XIX. Això no, De fet, era fins a mitjans del segle XX. Abans, o sigui, la història del diner... Sí. La història del diner... Ens en estem anant una mica, però és que és interessant. No, a veure, és el mateix. O sigui, la història del diner, durant milers d'anys, han sigut el diner, l'instrument que serveix per comprar coses, per intercanviar coses, han sigut coses que tenien un valor intrínsec, perquè la gent no se'n fiava. Clar. I llavors dius, escolta'm, si jo accepto que tu em paguis amb monedes, perquè, diguem, aquestes monedes tenen valor, or, plata... en alguns llocs, doncs, dents de balena o plomes d'animals exòtics, etc. La moneda sempre ha sigut això. Però llavors va haver-hi un moment, al segle XX, abans també hi ha hagut episodis, però bàsicament al segle XX, al qual el govern diu, escolta, en lloc de que la gent porti or pel carrer, per què no fem uns vales? Uns vales que diguin que, escolta'm, que aquest vale, aquest paperet, que seria un bitllet d'aquests, és equivalent a un gram d'or. I en lloc de portar l'or, que te'l poden robar, doncs tu portes el vale. I això és el paper moneda. Però, clar, cada paper moneda doncs, havia d'estar recolzat per un gram d'or. I, de fet, si mires els bitllets del Banco d'Espanya de fa molts anys, doncs, el Banco d'Espanya darà al portador no sé quants grams d'or. Això passava fins l'any 71. Però aleshores els governs es van donar compte del truco de la mandruco que t'he explicat abans. Perquè el govern guardava l'or, la gent anava amb els paperets, de fet, la gent mai anava a buscar l'or. Perquè la gent, de fet, l'or no li interessava. La gent vol els paperets per comprar coses. Clar. La gent vol per comprar coses, no per tenir-lo en forma d'or a casa. Per tant, el govern tenia l'or i el tenia allà amagatzemat i la gent mai el anava a demanar. Si tothom hagués anat a demanar l'or, doncs el govern tindria exactament la quantitat d'or que volia la gent i no hi hauria cap problema. Però llavors el govern va dir, ostres... Si ningú va demanar... Oi que no vindrà tothom a la vegada? Oi que no vindrà?